Bon dia, bona tarda o bona nit. És divertit pensar que no sé en quin moment veureu aquest conte. És com si estiguéssim junts o no, no ho sé. Mireu, el conte d'avui tracta d'un peixet. Ara us l'explicaré. Mireu, es diu Nadarin i el va escriure un autor que ens agrada molt, que es diu Leo Leoni. I el va traduir i adaptar l'Anna Maria Matute. Fixeu-vos, aquesta història ens explica una vegada al fons del mar hi havia tot una munió de peixets vermells que vivien tots junts. Eren una gran família. Tots eren vermells menys un, que era negre, com el sutge. Aquest, petit, li van posar de nom Nadarin perquè nedava més ràpid que qualsevol dels altres peixets que hi havia. Però aquí, que un mal dia, va aparèixer una tonyina molt grossa, i se'ls va menjar a tots, excepte el Nadarin, que com era tan ràpid, va poder escapar-se. I de sobte el Nadarin es va trobar sol a la immensitat de l'oceà. Sol, i se sentia molt trist. Ai, aquesta pàgina no es vol obrir. No volia que veiéssiu com estava de sol el Nadarin. El veieu? Tot el mar completament buit. I ell nedant. Només va pensar en fugir i allunyar-se d'allà. Però, pel camí, va començar a trobar coses que el van fer meravellar-se i potser sentir-se una miqueta més feliç. Un dia va trobar una medusa que semblava feta tot ella de gelatina i que ballava com una ballarina. Un altre dia va trobar uns peixets que semblava que naveguessin o nedessin com si estiguessin agafats per un filet del cap. I un altre dia va trobar una senyora llagosta que ballava i feia clac-clac amb les pinces, tota divertida. Un altre dia va trobar un bosc d'algues, totes de colors diferents. I un altre dia va trobar una anguila. Era tan i tan llarga que el Nadarin va pensar: el cap sap on té la cua? Passejant per allà, va trobar unes palmeres estranyíssimes. Eren vermelles. No eren ben bé palmeres, eren anèmones, però ballaven igual que les palmeres. Però el que més il·lusió li va fer és, darrere d'una roca, trobar una gran bandada de peixets vermells com la seva família. Va estar molt contents de trobar-los i els hi va dir: vinga, sortiu d'aquí, darrere la roca, hi ha tantes coses meravelloses per veure. Però els peixets vermells hi van dir: no podem sortir, hi ha un peix molt gran que se'ns menja a tots i estem aquí amagadets perquè no ens trobi. Llavors el Nadarin va tenir una idea i els hi va preguntar: seríeu capaços de nedar tots junts, un al costat de l'altre? Quan jo faci una senyal, tothom es posa a nedar i procura posar-se tots un al costat de l'altre. Mica ho van intentar. El Nadarin anava dient: tu una mica més a la dreta, tu una mica més a l'esquerra, tu posa't aquí, tu posa't allà. Fins que quan ho van aconseguir, mireu, van fer la figura d'un peix. Era immens, era gran, i el Nadarin es posava com si fos l'ull d'aquell gran peix. I van aparèixer aquells peixos grans que se'ls volien menjar. Però quan van veure aquell peix vermell tan gros, tan gran, es van espantar i van fugir. Mireu com van fugir. Aletes, ajudeu-me, van fugir. I des d'aquell dia, el Nadarin i tota la seva nova família poden nedar feliços en el mar, perquè tots saben que si hi ha perill, el Nadarin els ajudarà a estar junts i així ens faran fora els peixos que se'ls volen menjar. I conte contat, aquest conte d'avui ja s'ha acabat i us deixo amb un petó, amb una mica, avui, d'olor de mar.